A les 7 de la tarda, els assistents a la 11a edició de la Fira del Tastet d'Aigua Freda s'acumulaven a la cua per comprar tiquets. A 8:15 era l'hora de començar a voltar i triar el tastet que més vingués de gust. És saquet ibèric amb una salsa d'un vi de Chiclana. El Chiclana és un poble de Cádiz. I el Bar Miguel són de Cádiz, doncs hem volgut fer una mica una barreja. I el saquet ibèric és una part del porc molt tendre i bueno, l'hem fet amb salsa. Magdalenes i llavors hi ha pastissos i llavors tenim bruixetes amb xocolata desfeta. I les magdalenes com es fan? Les vam fer la massa i les vam ficar i llavors vam decorar. Els més ràpids han pogut tastar les propostes que han triat. D'altres s'han hagut de conformar amb el que quedava. I és que aquest any alguns tastets s'han acabat més aviat de l'habitual. El d'èxit ha durat 20 minuts només, una cassola grossa que tenim aquí. Ja s'ha acabat, ara només aquí hi ha la broqueta de pollastre. Com que l'any passat van seguir els guanyadors, s'han abocat aquí, aviam que teníem, i de seguida se'ns ha acabat. L'any que ve serà qüestió de fer-ho una mica més. Una de les novetats ha estat el taller per a nens, amb l'objectiu de promocionar la bona alimentació. Estan parlant la blanca de romaní, llavors ho van clavant al pollastre, ho posen a la paella, i ens barregen oli i mel, i mentre van salant també van posant oli i mel, llavors queda que entra dolç i salat. Cap a 9:15 del vespre s'han repartit els premis que han determinat els assistents de la fira, el secret ibèric del Bar Miguel, els dolços de les cuineres més joves de la fira i l'estant decorat amb roba de nadó han estat els estants guanyadors. Totes les propostes de la Fira del Tastet es podran veure aquest dimarts a 9:15 amb un programa especial que us oferirà BOTV.